Tornem a començar, sí, perquè... Ara bé, ara bé. Déu-n'hi-do. Molt bon dia, molt bona tarda, molt bona nit. Molt bon algú. Molt bon algú. Bona nit a tothom, bon dia a tothom. Aquí tenim el senyor Pep, el gosset Pep. No. Avui li estic fent un homenatge als Fraggle Rock. Fraggle Rock. Els Fraggle Rock, sí. Una sèrie de culte. Ja no fan sèries com aquestes, hòstia puta. Jo quan era petit desitjava arribar a casa per veure els Fraggle Rock, joder. És que jo no sé quina sèrie és. Clar. Jo no sé quina hora és. Em fa sentir molt gran, És que, home, és que, ja et dic, el tema és que jo, el senyor... És que... Vostè, quan hi havia televisor en blanc i negre, segurament se'l comprava una persona de tota l'escala, quedaven tots a les 8 AM i anaven tots a mirar el futbol. Sí, li dèiem al Quico, que era el del primer, que anés a la bicicleta que feien a l'electricitat per veure la tele. O sigui, el del primer anava amb bici, feia electricitat... I aleshores tots els altres veiem la televisió. Val. I allà també hi havia la masturbación colectiva en aquella època, senyor Miquel? Home, què dius ara? Aquestes coses es fan en privat. Ya le dabais ustedes... Ah, clar, No, és veritat que era un mar recataditos. Home. Bueno, doncs Va. estem avui. Avui és 30 de maig. Qui ho diria? 30 de maig, Cada dia un raig. El Cada 30 dia un de maig, raig. ja s'acaba. El deixem enrere. Entrem al juny. Entrem al juny. Amb merdes com a puny. Aquesta no la sabia. Fantàstica. I també volem saludar una nit més o un dia més a l'Anna, la tècnica de tot. Haurem de donar-li més tasques, Sembla bé. perquè treballa molt poc. És tècnica de tot, doncs més tasca. És que totes les feines aquestes que diu no, jo sóc brand manager, tots aquests noms, Tot és currículum. tot és currículum, i quan més estrany sigui la teva titulació, el teu description job, que li diuen, quan més estrany sigui el teu description job, menys sabràs del que has de treballar. Però bueno, parlant de treball, Pep, Què? quin mitjà de transport agafes cada matí per anar a treballar quan no teletreballes, Pep? Agafo Rodalies. Renfe. Ting-tong. La mare que els va parir. Bueno, l'altre dia, què hem d'explicar? Perquè ens vam trobar... Tal dia com ahir. A la calçada. Tal dia com ahir vam viure una reflexió conjunta. Bueno, tal dia com ahir, Pep. Fa un mes. Sí, exacte. El 30 d'abril. El 30 d'abril, que podria haver estat ahir. Podria haver estat ahir, però no, avui és 30 de maig, ho recordem. Què va passar el 30 d'abril? On ens vam trobar? I per quines circumstàncies? Ens vam trobar on? Mira, t'explico. Anàvem amb el tren i de cop i volta... Sí, però abans de pujar al tren ens vam trobar a Plaça Catalunya. Hòstia, sí, espera't, Plaça Catalunya. Vaig a fer una petita descripció del que ens vam trobar. Sí. Jo recordo que anava cap a les màquines validadores de bitllets i de les 8 que hi havia en funcionaven 4. 50%. El 50%. Soc de números. Un cop vaig aconseguir accedir a dins, gairebé m'entrebanco amb una galleda que estava recollint aigua que queia del sostre. Bueno, per regar les plantes. Per regar les plantes. Això, molt bé, Renfe, per aprofitar l'aigua. I per acabar-ho d'adobar, vaig cap a l'escala mecànica que no funcionava. I dius, mira... Però estan fent un canvi. Un switch. Estan fent un switch. Sí, perquè el que passava abans era de gilipolles. És a dir,
Les escales no estaven sincronitzades amb els torns d'entrada i de sortida, de manera que al capdamunt de l'escala mecànica la gent es anava creuant perquè uns havien d'anar cap a la dreta i l'altre cap a l'esquerra. Exacte. I els que entraven havien d'entrar cap a l'esquerra i saps? Era com... Però que s'ojalà polles. És com pels de la LOCSE, tu puges per la dreta i surts per l'esquerra. Aleshores, els que entren per la dreta i baixen per l'esquerra. Aleshores, allà hi havia l'entramado. L'efecte tapón. ¿Sabes qué es el entramado? Sí. El que tengo aquí colgado. King Kong, Rodalies, Renfe. Doncs, això, ja vam començar així i un cop vam baixar baix, que encara no ens havíem trobat, no. Hi havia el nostre tren i tal marabunta per pujar al nostre tren que, aviam, que no és per comparar amb els trens de la Índia. Bueno... Saps? Però jo estic començant a pensar que em surt més a compte pujar dalt, saps? Sí. Com a mínim et dona una mica més l'aire, perquè a vegades ensardinats allà i el tren que no vam agafar, que és el de Kalela, que aquell conductor és magnífic. Jo, sisplau, els conductors de la Renfe, sisplau, com el de les 6:15 de Calella, perquè va informant a cada parada, por favor, bájense, que en 3 minutos pasa otro tren hacia la misma dirección. Però com habitualment passa a la Renfe, tothom desconfia. I diu, ui, és que segur que em diu 3 minuts. És que ens en va passar ens va passar això. És a dir, continua, perdona, que t'he tallat. Context. Estem entre dues estacions i si sentim una forta sotregada s'apaguen els llums del... Puc anar fent efectes sonors? Sí, home, clar. Sotregada? Se sent una forta sotregada i s'apaguen els llums. I a partir d'aquí el tren comença a anar per inèrcia. Però no 10 segons, ni 5 segons, ni allò que se sent com es reprèn l'energia com si fos exacte, com una nau espacial. No. Vam arribar fins a l'estació de Montgat en aquestes circumstàncies. Montgat. I estem aturats a... Joder. I estem aturats a Montgat. Montgat? Fa gràcia, perquè tu hi vas de gos. Mongós. És en Mongós. I res... Vocal. I el pilot, el conductor... Exacte, que va dir que va fer un anunci d'aquells de... debido a que no hay tensión... Atención. Debido a que no hay tensión, vamos a permanecer parados unos 5 minutos. Sí. Bueno, vamos a permanecer parados. Se avisará reinicio cuando pase. Cuando retomemos la marcha. I llavors, la gent... Sí, que allò deius, bueno, no hay tensión a la línia, perquè dins del vagó hi havia molta tensió. Ai, cariño, voy a llegar tarde, cariño. Sí, les converses de la gent, Pues bueno. Aleshores, portàvem ja 5 o 10 minuts allà parats. Saps? I allò que ja comences a generar certa empatia amb els del teu voltant, ja comences a fer nous amics i a quedar amb ells. Hola! Que torna a parlar el piloto conductor. Seguimos sin tensión. De la ring. Por favor, bájense del tren. Ah, sí. Que voy a apagarlo. Voy a apagar el tren. Que voy a apagar el tren. I allà es va produir com un moment, el que dèiem abans, gent que se'l va creure i gent que no se'l va creure. Hi ha gent que es va aixecar i va baixar del tren, i hi ha gent que estava de peu que va dir, pues jo m'assec. Tu i jo, amb bon criteri ens vam quedar allà asseguts, perquè res, van passar 2 minuts que va dir, retomamos la marxa. I abans, momento Manu. Manu, una salutació des d'aquí. Teníem un company, el que ens deixa el foco, el que ens il·lumina, que no va fer cas al pilot de Calella, que anaven al tren d'abans. El de Calella. El de Calella. Perquè nosaltres anàvem al de Massanet. És més, això ho explicarem... T'ho explico a tu perquè no ens senti el Manu. Què? Sempre que puja el tren,
no busca espai, se'n va a la porta i comença a entrar tota la gent, i ell cada cop més apretat. I molts cops jo estic... És el que es queda a la porta? Sí, és el que es queda a la porta. Hòstia. I... Perquè, clar, n'hi ha de dos tipus. Hi ha el que es queda a la porta i el que se'n va entre seients. Aquests som nosaltres. Sí. Jo sóc de porta del conductor. Que si hi ha una emergència, el conductor... És el primer que surt, però et deixarà més penjat que un fuet allà, sí. Pues sí, puta Renfe cada dia, tio. Mira, això, puta Renfe cada dia. Ja sí, està. puta Renfe. Ja ho he dit. Avui hi havia un Twitter que una noia deia, ficava, puta, i tu podies escollir Renfe o Espanya. I deia, los que cogen España es que nunca han ido en la Renfe. Hòstia, però pensa que una inclou l'altra. Bueno, ara ja no. Ara ja no. Mira, no em facis parlar. Ai, senyor. Bueno, total, que la gent, per acabar l'anècdota, la gent va baixar, els que teníem seient ens vam quedar ja aferrats, com si la vida ens anés en això. Com si tingués una hipoteca amb aquell seient. I, òbviament, el conductor, el Manu ens va avisar que arrencava, correcte, perquè ell anava en el tren de davant. Nosaltres vam avisar els que estan a prop de nosaltres. El tren, oye, que el tren arranca, que tenemos un amigo que va en el tren de adelante, que nos ha dicho... Exacte. I van haver problemes un altre cop de tota la gent que havia baixat fent cas al maquinista... Torna a pujar. Ai, senyor. I així s'acaben els dies. I recordo que estàvem en aquestes, que nosaltres tenim un grup de WhatsApp on apuntem idees de contingut. Sí. I a mi se'm va acudir agafar el telèfon i tinc el xivato del WhatsApp que em diu ei, mira, que has rebut missatges, i llegeixo de forma consecutiva, aviam si el trobo, diu, atención, por un corte de tensión, orgía multitudinaria en Vinyarroc. I clar, hòstia, em vaig quedar una cara de dir, què dius, tio? Bueno. ¿Qué te va la orgía multitudinaria con la bajada de tensión? ¿No hauria de ser al revés? És que mira, tot va començar primer que vam anotar... T'explicaré això perquè és el que va passar. Vaig veure una notícia que comença el 3 de maig, és a dir, ja fa 27 dies. No som un programa d'actualitat, però bueno, no passa res. El 3 de mayo se celebra una besada popular con todos los asistentes del Vinyarroc. És a dir, en el Vinyarroc han creat, volen fer una orgia col·lectiva en la qual hi ha més de 3.000 participants, on el lema és si nos organizamos, follamos todos. Aquest, bueno, és todox, perquè clar, fiquen la X. Aquest és el lema, Però tu saps que o sigui, organitzar això és que l'aforament sigui 8 tios per cada 2 dies, més o menys. 8 tios per cada 2 dies? Tu saps la... Com? Clar. No, el que em vinc a referir és que si vas amb tots els teus col·legues, saps, et pots trobar en un sector on només hi hagi tios, que són tots els tios amb els seus col·legues. Que depèn d'aquí, doncs ja li semblarà bé, però depèn d'aquí altres, serà allò de... Algú s'haurà de sacrificar pel grup. Hòstia, havia portat condons, però, joder, què ha portat la vaselina, tio? Vinga, va! De perdidos al río. Sí. Ostres, ara m'ha vingut una frase que no la diré en antena, te la diré en privat, que també comença... Acaba amb el río. És que acaba amb el río. No, és que no vull ni que l'agafi perquè em poden tassar d'algú que no soc. Però, tu creus que hi haurà 100 pies humano? Podria ser. Centípido. Sí, però... No sé. No sé parlar, tu. Però què va passar el mes passat, d'això? Sí, és veritat, ja ho sabrem. És a dir, que podríem buscar què ha passat. Però no ho podem buscar. Ho comentarem, si vols, al juny. Em sembla bé. No? Em sembla bé. Per si les mosques. Ja. Però sí, em sembla fascinant que... És a dir, si el Vinyarroc ja era un festival
que no aniria mai pel tipus de música, perquè jo mai he estat gaire fan ni de com es diu? Extremoduro. ¿Quién va a tocar en el Viñarrot en la orgía? Extremoduro. Extremoduro. No m'han agradat mai aquests grups, a mi. Quedaré com el hater de la música, perquè fa 2 programes també vaig dir que Metallica era una merda i tot això, que Bring Me The Horizon, però bueno. No, aviam, no. He de trencallar-se a favor teu i dir que t'agrada la música. El que passa que si dius que el Metallica no mola... Bueno. Una altra cosa és el criteri. Exacte. Que serien 2 coses diferents. Sí, senyor. Però bueno, bàsicament això, que el Vinyarroc, que és l'únic festival on m'imagino que pugui passar això. Però bueno. Bé. I fins aquí el meu contingut del programa, Pep. Queden 15 minuts per fer el padding, el farciment. Tu saps que l'operació dels Estats Units per defenestrar el Fidel Castro es deia Operació Castración? No. Pues ja Ostres. Està. Ara ja ho saps. Però, ei, no em sorprèn perquè la trama del Correa... Ai. Saps com era la Gürtel, no? Sí, no? I Gürtel és, si no m'equivoco, Correa amb alemany. És a dir, que originals. hauríem d'agafar els que, perquè no s'enfadi el nostre amic traductor, transcreador, haurien d'agafar els de màrqueting, que són els que tradueixen els títols de les pel·lícules, no els traductors, perquè sembla que diem això, s'enfada. Haurien d'agafar els de màrqueting que tradueixen les pel·lícules, tipus El caso Cloverfield monstruoso, i els de la trama Gürtel. La Gürtel es diria Loca Academia de Cinturones. Sí. Mare. Hauríem de fer un concurs. ¿Tú sabes cuál es el concurso? El de levantarme la polla a pulso. ¡Salto! És que... A veure, avui he vingut disposat a trencar tot, a deixar la meva carrera com a humorista, a baixar el funk com el Perro Sánchez. Porto 2 coetes. Sí, és veritat. Avui hem vingut a fondo. Hem vingut a fondo. Tan a fondo que t'explicaré el dia que em vaig cagar a plaça Catalunya. Ostres. I ja està, posats. La granja de Pepito. Tot començava... Corria l'any 96. 96. Va, sí. Em sembla bé. Sí. Jo tenia 16 o 17 anys. Ostres. És que jo conec una mica la història, però no sabia que tenies aquesta edat. Sí. Era un dia d'estiu i en aquella època jo feia teatre a Barcelona i com cada dissabte em vaig disposar a ensaig i vaig baixar amb el tren, vaig anar a recollir un col·legueta i vam començar a caminar pel carrer. I això que anàvem caminant pel carrer, anàvem pujant pel carrer Casanova i havíem arribat a l'altura, a l'alçada. És un carrer amb un nom tan maco. Casanova. Pues estaríem a l'altura del carrer Mallorca o així, que li dic: Tito, necessito entrar a un bar perquè m'estic cagant. I efectivament, vam entrar a un bar, ell es va demanar un cafè, jo vaig anar al lavabo i vaig sortir del lavabo corrent dient-li: marxem d'aquí, perquè... Havia fet fondo, tope. No, marxem d'aquí perquè si no marxem ens fotrem. Vas posar el pestillo? Uf, sí, vaig posar el pestillo. Allà, diguem-ne, allà em vaig matricular. I vam pujar una mica més pel carrer Casanova i potser portàvem 30 metres que li dic: tio, entrem a un altre bar perquè m'estic cagant un altre cop. I l'altre, otro café. Sí. I efectivament vam entrar a un altre bar i es va repetir la història. Marxem d'aquí perquè m'estic podrint, o sigui, m'està sortint un alien o alguna cosa. Va arribar un punt en què vaig entendre que aquell dia jo no estava per fer teatre. Depèn de l'obra. Si eres el caganer dins dels Pastorets, estaves assajant de puta mare. Si fos el caganer seria espectacular, però no estava jo per fer teatre. I vaig dir, me'n vaig a casa. Aleshores, com bonament vaig poder, vaig tornar cap a la Gran Via i vaig dir: mira, saps què, agafaré el metro aquí a Urgell i fins a plaça Catalunya, perquè allà havia d'agafar el tren. A l'any 96, pensa que la meva roba, i era estiu, eren d'aquests pantalons curts per sota el genoll mega amples,
de tela... Bueno, diguéssim que anaves vestit per fer teatre, per poder moure... No. O sigui... Vamos, que anaves que creuaves la vorera si et veien. Apollardat anava. Vale. I arribo a plaça Catalunya i tu saps aquella sensació desagradable d'estar apretant el cul i notar que t'està caient un regalín per les cuixes? El calentó. Allò És calentó, dius, no? I que no pots aguantar i dius, ai. I un mal de panxa terrible i dic, ai, que no sé què fer. I a plaça Catalunya, per anar d'una andana a l'altra, hi ha unes escales i passes per sota de les vies. I va coincidir que els metros havien passat, i saps allò el momentum? És a dir, és ara o mai. I efectivament vaig anar a les escales, com vaig poder, vaig baixar una mica els pantalons i vaig fotre com un puto tigre. Saps que els tigres com marquen territori, que els hi surt el pixó disparat, saps? I aixequen la cua i fan flash. Igual, però amb la merda, flash, a la paret. Contra la paret. Sí, que jo crec que el primer que ho va veure devia flipar de dir, però com ho has fet? Perquè és que, sincerament, costa d'entendre. Era com un headshot. Vaig fer un headshot? Sí, vaig fer un grafiti de merda. I en aquestes que, res, me'n vaig a buscar el tren, aguantant com podia, en aquelles que mires com vas i efectivament portava tots els pantalons cagats. Quin color eren, perdona, m'ho has dit? Eren verd clar. No, o sigui... Verde militar, van acabar? Entre l'oloreta que feia i que es veia perfectament que m'havia cagat a sobre i que estava pàl·lid i que caga. Bueno, arriba el tren i el primer que faig és me'n vaig al lavabo i em tanco allà. Això ara ja no es pot fer. Ah, no, per què? Perquè a la Renfe avui en dia sempre estan ocupados els lavabos. No te n'has adonat? No m'agrada. Crec que tinc un trauma amb els lavabos dels trens. Bueno, la qüestió és que em vaig tancar allà. Més que res perquè... És a dir, no... A plorar sol, allà... A plorar, m'estava desfent. Mai més ben dit. I comencen a picar la porta. I jo, ui. Hòstia, el revisor. I quan portaven ja molta estona picant de... No, perquè volien utilitzar-lo. Clar, jo vaig obrir la porta amb tot pàl·lid de dir, no vols entrar. Saps, així, no vols entrar. I jo crec que li va venir com una bafarada, saps? Que va fer com... No! I ja està. I aquesta seria la història del dia que em vaig cagar a plaça Catalunya, a la Renfe i amb tothom. Ostres. Jo mai he patit cap història d'aquestes de lavabo. He tingut sort d'anar sempre amb la bústia tancada i amb la clau posada. Però tinc una història de quan vaig haver de recuperar el carnet de conduir. No és que me l'hagin pispat físicament, sinó van passar una sèrie de coses. Unes circumstàncies. I res, això és una història que comença així. Tu quan et treuen el carnet has d'anar físicament a entregar-lo. Llavors et diuen fins d'aquí X temps, en funció de les infraccions que hagis fet, i jo el vaig entregar i em vaig apuntar per fer un curset de reeducació vial. Bé. Aleshores, el primer dia em porta el meu pare, em sembla que em va portar, el meu pare. Clar, sí, perquè estava a un lloc de Mataró que era difícil arribar. I clar, jo tenia 19 anys, val? Era molt jovenet. I ve un professor, molt trempat, vinga, tal, no sé què, i ens senta tothom. Jo faig método me siento al final de la classe, no? Per estar una miqueta així, perquè érem gent molt estranya. Primer de tot, cal destacar que va haver una persona que va arribar amb cotxe, conduint. Bé. I el profe li va dir, tu, que t'he pillado. Diu, diu, quins sants collons. El tio venia, què vaig tenir? El tio venia conduint a la classe quan no tenia carnet. Total, primer avís, ¿vale? Hi havia una dona d'uns
80 anys, 85, bueno, avançada edat, que va estar Que com... era repetidora, no? Repetidora, sí, va estar com 2 quilòmetres conduint en contradirecció i deia la típica frase de és que tots venien cap a mi y no sabía por qué, fins que la policía la va a aturar y efectivamente usted, señora, lleva usted 2 kilómetros conduciendo, puede que tenga que hacer un repaso de la educación vial. Va haver una altra... Diu, totes les senyals eren grises. Sí. Tot eren llums i coses grises. També, així per destacar, hi havia un xinès, val? I aquest xinès no sabia parlar castellà i venia amb un tio que era ell deia que era el traductor. El traductor. Sí. Però I el tio... que també s'havia d'examinar. No, estava allà voluntàriament. Sembla, és que és per fer una pel·lícula, en sèrio, és tot real, no us enganyo. El tio el que feia és que quan el professor parlava, ell li repetia les coses, però molt més lentament perquè el xino s'entengués. I a part tenia més cara que esquena, perquè el tio començava pues no, yo en la autopista me pongo a 160 i tota la classe començava però cabrón, si tu tindries que estar aquí, saps? Perquè el xino em sembla que havia tingut un problema amb una furgoneta o no sé què. Després hi havia un que el dia de Carnestoltes anava disfressat de dinosaure o alguna així, va pujar begut i va tindre un accident contra una rotonda que va resultar ser patrimoni. I li va tocar... va explicar que quan van arribar els policies el van trobar així en el volant contra la roca. Clar, és que clar, si vas de recs no arribes al volant. I bueno, va ser tremendo. El volant i el canvi, saps? Ah, exacte, és que no arribava. I després un advocat que es va començar a pagar. És que, bueno... a veure, per la gent de Spotify, si us plau, entreu al vídeo de YouTube perquè veureu el Pep amb dues cuetes fent el Tyrannosaurus Rex, que sembla en Joe Cocker. En Joe Cocker. I, bueno, bàsicament això va ser... Va ser increïble l'experiència, tornar a recordar tots els passos que s'havien de corregir per part meva. I efectivament vaig acabar de tornar a agafar el cotxe amb el carnet i bueno, vaig superar el trauma. Així que aquesta seria com l'anècdota que volia explicar avui aquí davant de tothom. Molt bé, molt bé. També va ser una gran cagada, en el fons. Vale. Pues bueno, molt bé. Jo no tinc més contingut, Pep? Jo sí. Sí? Perfecte. Jo tinc curiositats de les meves. Perfecte. Saps? Vaig explicar per què parlem del primer món, del segon món i del tercer món. Ah, em sembla molt interessant. Tu saps per què parlem del tercer món? No, i abans de que comencis vull dir que hi ha molts oients que s'han queixat de que nosaltres no discutim les coses. Bàsicament... No estic d'acord. Però de què vas, tio? Però de què vas? No, home, no, tio. Vinga, va. Bàsicament... Informa't. Bàsicament és que jo crec que el Pep té cultura de revista Hola, té cultura de lavabo, que li dic jo, de bany. Correcte. I jo mai m'informo per contrastar. Així que jo tot el que digui el Pep va a missa. Jo dono dades i després, si algú vol que ho contrastin a casa. Que ho contrastin a casa. Aviam, jo no sóc el contrastador. Saps? Exacte. Jo sóc el que diu les coses, ja està. I si tu després t'ho creus tot, perquè tot el que diu internet és veritat, és el teu problema, tio. Infoxicació es diu. Infoxicació. Mira, això podria ser una cançó de l'Eurovisió de l'any que ve. Exacte. Infoxicació. Doncs el primer món, el segon món i el tercer món. Això ocorria al segle XX, durant la Guerra Freda, i es va anomenar primer món a tots els països que tenien relació amb la OTAN. I el segon món, tots els països que tenien relació amb el bloc comunista, i tercer món, tota la resta.
I es va donar, o sigui, la paradoxa que països com Suècia o Finlàndia, que no estaven vinculades a la OTAN ni al bloc comunista, eren del tercer món. I ja està. Ha quedat molt bé tot això. Sí, ja està. Nosaltres oficialment som del primer món, perquè tenim smartphones. I és això el que ens fa del primer món, tenir smartphones, però tenim la Renfe. Home, hosti, no ho coneixia això dels mons. I el mundo abierto què és, el mundo abierto? El mundo abierto és un concepte molt interessant dels videojocs. Sóc jo, perdoneu, sóc jo. Aviam, què diu? Què és l'Anna? Què diu? Que posis el mòbil en silenci, no? No. Hòstia, és molt fort. Doncs hauríem d'anar tancant. Vols dir? Pues me parece que sí, porque me estoy quedando sin batería. ¿Te estás quedando sin batería? Ya te digo. ¡Menudo cachacarne! Este tío es que no se entera de nada y no pone el móvil en vibraciones. Farem una cosa. Digues. Tancarem amb Hem de tancar. amb la informació inútil del dia. Sí, perquè si una cosa m'agrada d'aquest programa és el final. I l'últim episodi vam fer un final diferent. Va ser vanguardista, va ser una innovació, però me'n vaig anar a dormir trist aquell dia. Certament. Jo porto les dues cuetes des d'aleshores. Doncs bueno, anem a posar-nos serios, com és habitual en el final dels programes. En Pep es disposa a finalitzar, a estocar, no? Ja que hem parlat d'estocades a la paret, es disposa a estocar el programa número 6 de Déu-n'hi-do. La tècnica de tot té problemes. Un dia a Venus és més llarg que un any a Venus. Tu saps com es diu la vena que hi ha en l'entrecuix dels homes? Déu-n'hi-do! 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 Déu-n'hi-do!